Són alguns dels prop de 200 migrants que han arribat aquesta nit i matinada a les costes del sud de Mallorca i de Formentera. En total s'han interceptat 13 embarcacions. Algunes s'han localitzat en alta mar a 60 milles del Cap Salines, en una ruta que apuntaria al nord d'Algèria com a port de sortida. Estaríem ja gratant la xifra de 200 persones arribades en un sol dia a les Illes Balears. Això transforma totalment la realitat del procés de migració d'aquestes persones a les nostres costes i a les nostres illes, a l'arxipèlag, qüestió que he traslladat al Ministeri de l'Interior. Bon dia a totes aquestes persones. Seran allotjades a l'estació marítima de Palma, des d'on embarcaran cap a la península en les properes hores. Sí, pel que fa a l'afectació de la Covid-19 a les Balears, en les darreres 24 hores s'han confirmat dues noves morts, amb la qual cosa arriben ja a les 286 víctimes. La bona notícia és que ens apropam a les 10.000 persones curades de la malaltia. I per aconseguir doblegar la corba de contagis a punts com l'antic Hospital de Son Dureta i el Palau de Congressos, es fan més proves PCR. L'objectiu és arribar a les 900 diàries. És la residència de la Bonanova Palma. El Consell de Mallorca fa un nou cribratge per tal de tallar la transmissió de contagis del brot detectat en aquest centre públic. Allà s'hi han confirmat 10 positius, 9 d'usuaris i un d'un treballador. I al geriàtric privat de Sulla ja són 6 les morts confirmades i la gerència del centre insisteix que s'han trobat desbordats. Venedors del Mercat Nou i botiguers de l'Eixample d'Eivissa han protagonitzat una sonora cassolada contra les recents restriccions a la mobilitat. Es queixen de la pèrdua de clients i la davallada de vendes i asseguren que no surten els comptes. I d'aquí una hora està prevista la reunió entre els treballadors de l'EMT i el Batle de Palma per tractar de desconvocar la vaga dels autobusos urbans. Sí, unes aturades que avui compleixen el novè dia sense interrupcions. Els sindicats avisen, si el conflicte s'allarga, pot tenir efectes no només econòmics. La gente va desesperada por coger el autobús, le da igual ir a 20 centímetros uno de otro, y muchas veces es difícil controlar el aforo en esas horas punta. Pero la verdad es que llevamos muchas horas sentadas en la mesa de negociación por parte del regidor y del gerente de la MT y conmigo apoyándoles para llegar a un acuerdo. Si no fuese así, no habríamos aceptado la inmensa mayoría de las propuestas. Las que quedan por aceptar son las que suponen mucho dinero, dinero que no tenemos. Palma serà una ciutat 30. Circular pels carrers de Palma té un límit... A 9 de cada 10 carrers de Palma no es podrà circular més de 30 km per hora a partir del mes que ve. L'Ajuntament de Palma ha aprofitat el Dia Europeu sense cotxes per presentar una iniciativa i aconseguir una ciutat més sostenible i amable. A les artèries principals, la velocitat màxima serà de 40 o 50 km per hora. I Eivissa duplica la taxa de motorització d'Europa. En poc més de 20 anys, el parc mòbil ha passat de 65.000 a 150.000 vehicles. És a dir, actualment hi ha més d'un vehicle per habitant. L'Estat ha confirmat avui la suspensió dels viatges de l'Imserso per aquesta temporada. La cancel·lació del programa, vital per al turisme de tardor i hivern de les Balears, es fa per mor de la Covid-19. Mentrestant, i també com a conseqüència de la pandèmia, el Consell de Ministres té previst aprovar la nova llei del teletreball. L'inici de la crisi sanitària de la Covid-19 els va agafar en plena gira nacional per presentar el seu darrer treball d'estudi. I 6 mesos després tornaran a sonar per al públic en directe. És el grup mallorquí Urdain que aquest dissabte pujarà a l'escenari de les sales Grammy de Palma. El concert comptarà amb la col·laboració d'amics i de col·legues que volen acompanyar el retorn d'aquesta banda. El Festival Internacional de Performance Art Territori d'Eivissa és una de les poques fites culturals que no s'ha vist alterada per la pandèmia. La Torre de Sassal Rosa va ser l'escenari triat per Anna Matei pel seu darrer espectacle i el fotògraf Patrick Morarescu projectar les seves fotografies a la façana de l'església Sant Jordi.